Estan aprenent a escriure i a parlar en català, amb voluntàries d'una associació que està en un ateneu gestionat per entitats de Salt. Intenten facilitar-los el seguiment del curs. Poden inscriure's durant tot l'any i poden anar amb els seus fills petits. Hi ha 3 nivells, amb una 50ena de dones, i hi ha llista d'espera. Què t'agrada fer? No? A mi m'agrada. A mi m'agrada estudiar català. Les dones ens coneixen pel boca orella, ens coneixen perquè s'ho diuen entre elles, que hem d'apostar més per l'accés a l'educació de les persones adultes i de les dones en concret, que són les que més pateixen la manca d'alfabetització al món. És una necessitat de comunicar-me en la feina, amb la teva companyera amigues, saps? I clar, també vivo en Catalunya i me gusta vivir aquí també. La llengua ha de ser una oportunitat per poder moure't de forma autònoma en el teu dia a dia i aquí és el que aprenem. Des d'anar a comprar al mercat fins poder accedir al món laboral i ho fem d'una forma pràctica. Papers que ens podem trobar a l'escola o fer autoritzacions o papers que ens podem trobar a un ajuntament. I també aconseguir llibertat i autonomia en un espai on se sentin segures i acollides. Y aquí todo una gran familia, muy bien. Fer i desfer sense necessitar que ningú les acompanyi o les tradueixi. Comparteixen situacions semblants, aprenen juntes i algunes ja han aconseguit fer el salt cap al món laboral.